Sempre que deixo la meva ment en blanc, contemplo la papallona que tinc a dins d'un pot de vidre al menjador. De petita sempre m'havien agradat i un dels meus desitjos era ser-ne una. Potser sonarà estrany, però encara ho voldria ser. Ja sé que han passat 20 anys, només que ara mateix penso en aquest desig com a escapatòria i no com a passatemps. Ja estàs aquí. Aquesta veu la conec molt bé. Ara mateix la descriuria com la meva crisàlida. Aquella que no em deixa ser lliure, aquella que no em deixa créixer les ales i volar pel meu compte. L'Aleix, el meu nòvio. Què? Com ha anat el dia a la universitat? Doncs com vols que vagi? Fatal. I surt del mig que em vull anar a dutxar. Abans de que et vagis a dutxar, et volia demanar una cosa. Quina cosa? Doncs que m'ha trucat en Pere i m'ha dit si vull anar a sopar amb ell. Ni de conya vas a sopar amb en Pere, per molt amics que siguem. Per què no? Sempre em dius que no a tot. Pensa que sóc tonto, Anna? Creus que et deixaré que m'enganyis amb un altre tan fàcilment? Ara mateix noto una pressió horrible al meu pit. Es pensa que jo no l'estimo. Després de tot el que he hagut de passar, estic passant i hauré de passar si no faig alguna cosa. Això s'ha acabat. I aniré vulguis o no vulguis. Com? Perdona? Que te n'aniràs amb aquell desgraciat? Aquell desgraciat és el meu amic i una persona meravellosa. Estic farta de que m'ho prohibeixis tot, farta de que em diguis què he de fer, amb qui he d'anar i sobretot farta de que em peguis. Vine cap aquí, que d'aquesta no te'n surts! Ha trucat el número d'emergència de la dona maltractada. Aquesta veu és la meva salvació. No més baralles, no més pallisses, no més prohibicions. Ara sí que puc ser lliure, perquè he sortit de la meva crisàlida.